Bueno, bona tarda, gràcies a tots i totes per estar aquí avui. I després presentem, jo soc l'Antoni Ibáñez, president de l'Associació Llei de Dron, i m'acompanya l'Epi Arriba, que és el enginyer de l'empresa Farmengi, enginyer en Computer Vision, intel·ligència artificial. Us venim a presentar una novetat absoluta que la teniu aquí a la dreta, la màquina Amiga, es diu Amiga, però primer anem a fer uns cèntims, perquè s'ha de fer sempre la presentació inicial de per què estem aquí i qui som. Nosaltres som l'Associació Llei de Dron, que vam néixer l'any 2010. Des d'aleshores no parem de fer activitats i ara aquest any doncs, hem implementat aquesta nova secció, diguem, que tracta del tema de robòtica. Ara fa un moment comentava de que, malgrat aquest parell de rodes, els aparells que fem anar sempre que volen són pràcticament el mateix, les tecnologies són pràcticament similars. Vale, és a dir, que per nosaltres no és una cosa diferent. Aleshores, nosaltres vivim als laboratoris d'Institut Científic de Lleida, on tenim diferents activitats relacionades amb diferents comunitats verticals de diferents temes, i Lleidron és una d'elles, però hi ha molts altres apartats en els quals, sobretot estudiants de Lleida, diferents instituts, la universitat i altres centres, estan fent els seus diferents treballs i també venen a vegades d'altres centres, d'altres publicacions. Anem fent moltíssims projectes. Aquí a la Fira ja fa molts anys que tenim un conveni signat amb Fira Lleida i venim a presentar les nostres activitats. Tenim normalment un estadi, tenim normalment una xarxa, que aquest any per temes d'espai no l'han pogut tenir, però tenim l'estand de davant nostre, que espero que hagueu pogut passar i si no us invitem, on tenim l'aparell aquest Amiga. Aleshores, a més, formem part activa de tota l'iniciativa a nivell català de lo que és el món dels drons. Vam ajudar a muntar el que és Catalunya Smart Drones, que és el clúster de la Generalitat de Drons, i a més som membres actius del que és el Digital Catalonia Alliance, que és també una sèrie de verticals que ha creat la Generalitat amb diferents temàtiques com són intel·ligència artificial, drons i altres temes. Som membres fundadors. Bueno, i de drons ha fet moltíssimes activitats. Aquí fica 40 activitats fetes nostres, entre les quals compten molts congressos, i el que més m'agrada explicar és que hem format amb milers, i quan dic milers és com puc dir-ho, milers de nois i noies, estudiants i públic en general, sobre tecnologia de drons. ¿Vale? Aquí hem fet, i precisament aquí a la Fira Sant Miquel, el Parc Científic, moltíssims esdeveniments, però també els hem fet a molts altres indrets del país, Catalunya i d'Espanya. Aleshores, per què estem aquí avui? És per comentar-vos l'aparell específic que hem portat avui, que és aquest mini tractor, ens agrada dir, perquè té un treball traduït, la gent es pensa com ser la paraula tractor, és un aparell molt gran, en aquest cas és un aparell reduït i diferent, i elèctric. Però per això, tinc el company Edgar, que és de la firma Farmengi americana. Aquesta empresa està basada a Silicon Valley i és el primer aparell que arriba a tota la comunitat europea. ¿Vale? Això és una premissa absoluta que presentem a la Fira Sant Miquel. Per això, a més, ens han donat tot el premi de la innovació de la Fira. Després li passo la paraula a Edgar i us explicaré, anirem comentant l'aparell. Vale. Gràcies, Andreu, per la introducció. Com ha dit, soc Edgar. Soc enginyer a Farmengi, l'empresa que estem desenvolupant aquesta eina, plataforma. Hem dit tractor, molta gent li diu tractor, però preferim dir-li plataforma amb rodes de tractor. Plataforma perquè, tal com veieu, és una estructura bàsica, són quatre rodes motrius, val? Elèctrica, això és important, val? Ensamblada amb una estructura molt simple, modular, és la paraula que ens agrada dir. Val? Modular també en el sentit de podem afegir-hi qualsevol tipus d'eina. Llavors, una frase que aquí no surt, que vaig fer a la presentació anterior, és que ens agrada dir també que és una màquina per moltes aplicacions. Val? I jo crec que aquesta animació il·lustra bastant bé. Val? Sempre mantenint l'estructura bàsica de l'Amiga, on en funció de l'aplicació, requisits, el que sigui del productor, terreny, se li pot ficar diferents aperos o dorms. O atifells. Atifells, que és la paraula en català. La paraula correcta. Llavors, com podeu veure aquí, això són casos d'usos real, no coses que mostrem per, diguem, vendre la moto, sinó això està ja funcionant als Estats Units. En concret, estem localitzats a Watsonville, que està entre Santa Cruz i la Bahia de Monterrey. I això són casos d'ús reals que ja estan funcionant. Actualment tenim al voltant d'unes 50 amigues funcionant i en producció i projecció de producció durant els pròxims, crec que
3-6 mesos, unes 250. I llistes d'espera de gent que està demanant interès per tindre una parella més. I bueno, el que dèiem. Llavors, una mica més en detall, què passa als budells, o l'ànima, em sembla dir algú d'allà, és l'ànima de l'amiga. És una plataforma electrònica, d'alguna forma, es pot associar més a un robot. Nosaltres l'empresa, almenys la part de software, venim del món de la robòtica, la intel·ligència artificial, i en aquest cas s'ha iterat, això és la versió número 6 de l'amiga. Va començar una cosa encara més simple que això, dos rodes amb una base i ja està. I això és la sisena iteració, al cap d'un any i mig, que és quan s'ha començat, diguem, a fer més activa la venda. Aquest estiu vam obrir ja des de la pàgina web només als Estats Units. Ara, a veure, en funció de què passi aquí, també ha sigut una mica un tanteig portar això aquí, a veure quin interès s'obre per la zona. Però bueno, el que volia dir és això, l'amiga és tota electrònica, que funciona amb un canvas, tot programable. Porta components, això és el que li diem el dashboard, que ve amb la base, que és bàsicament el component amb el que podem controlar els motors, a través del buscant. Això és una porta una mica controladora, una feather, que és open hardware en aquest aspecte. Això és una altra, igual podem remarcar-ho després, tot el tema de l'open source, open hardware, que és la plataforma. I l'altra cosa és que és programable, amb una tecnologia que es diu Circuit Python. Si hi ha algun programador aquí coneixerà Python, doncs és un Python especialitzat per microcontroladors. El complemental és elèctric, això funciona amb un parell de bateries de bicis elèctriques. Aquestes bateries les vaig comprar a l'Amazon perquè no ens les van deixar portar amb avió, no s'ha de fer el shipping de bateries. S'hagués trigat un any, un mes. Sí, ha tardat més. Però bueno, són bateries simples de 48 volts, de posa i treu en un minut. Llavors, una de les altres novetats, que és un afegit més, és el cervell, l'amiga Brain, que li diem, que és un ensamblat que hem dissenyat nosaltres, que incorpora una pantalla, diguem, tipus tablet, amb un component NVIDIA Jetson Xavier, que és bàsicament una placa integrada amb una targeta gràfica discreta per tot el tema de processat d'intel·ligència artificial. Un vídeo perquè podeu veure, perquè a vegades costa imaginar totes les coses que es poden fer. Llavors aquí podem veure les funcionalitats bàsiques, de com es mou l'amiga, es pot moure sobre ella mateixa, això ja ho hem vist, que és la possibilitat de que sigui sensible, tot el tema de l'ecosistema, també és una altra paraula que ens agrada utilitzar, tot l'ecosistema d'eines a nivell de hardware, i a través del Brain, això encara està per explorar, però també un ecosistema d'aplicacions. I envio casos d'usos reals de com s'està utilitzant, no que es pot, sinó que s'està utilitzant a dia d'avui l'amiga, ja en aquest cas als Estats Units. Tema d'intel·ligència artificial. En aquest cas fa seguiment de les persones, aquí no va comandada per remot, sinó per via càmeres. Això són incorporacions també amb empreses terceres. És una altra cosa que es pot, diguem, potenciar, la creació d'eines amb altres empreses perquè es pugui fer aquestes integracions. Quedat aquí, que me vinc jo, ara està bé. Així tens tu el micro allà i anem comentant la jugada. No, bueno, és igual. Sí? Vale. Efectivament, com ha fet un apunt net que abans, si estem, nosaltres com a Lleida Dron, estem aquí presentant això, penseu que nosaltres no som una empresa, una cosa que dintre de l'associació hi ha gent que té els seus negocis, però com a associació no ens dediquem a vendre res. Això és una col·laboració que he fet amb aquesta firma americana, Farnagy, i a més perquè tenim l'Edgar aquí, que és proper, viu a Barcelona, i ens coneixem ja fa bastants anys. Però una connotació important és que
aquest aparell és open source, en certa forma. És a dir, com heu pogut sentir, estan oberts a col·laboracions, a incorporar nous aparells, canviar les mesures, adaptant-ho a això, i a més, en la part de software que ha començat a frenar una mica Edgar, hi ha la possibilitat de desenvolupar aplicacions noves, aplicacions realment d'intel·ligència artificial, de visió de computadora i que això, òbviament, i després arribarem a uns slides, té l'enllaç amb la roda que estiguem amb aquest estant avui. Té, òbviament, una capacitat de comunicació externa, si és necessari, que permet fer certs casos de l'ús. No? Aleshores, per demostrar això, el que vam fer ahir ja, i per això tenim aquesta veu de Cazalla, és que ahir vam desenvolupar una hackathon. Una hackathon és un tipus de competició típica que es fa entre programadors que durant un dia o uns dies es tanques, a mi m'agrada dir-ho d'aquesta forma, es tanques en una sala i es dius, els objectius és fer una cosa, no? I els nois i les noies programen com a bojos per aconseguir els premis. Bueno, nosaltres vam competir en Farmatom, no? de farm en anglès, de granja, no? I el que vam fer és fer una convocatòria. Aleshores, això que us ensenyaré ara no és ciència-ficció, sinó que va passar ahir a l'estand d'aquí de Fira de Lleida i són els casos d'ús que van presentar fins a 8 equips que es van presentar, 6 estaven localment aquí a la sala i 2 estaven a fora. I us aniré explicant perquè entereu com van fer aquests desenvolupaments. No? Això és una foto final, que estava, si vam aguantar fins a l'última hora, que es van repartir les samarretes i els regals. I bueno, us aniré comentant exemples. No? Aquí, per exemple, hi ha un grup, que era de l'Escola Politècnica Superior de Lleida, que presentava l'analogia, això és molt complicat a nivell tecnològic. Vale? Docker és una tècnica que permet fer contenidors, això són uns contenidors amb un vaixell, el vaixell és una balena, i és una tecnologia absolutament emprada amb tot el que sigui xarxes i comunicacions. Docker és una de les tècniques més emprades. Vale? I ho van fer la comparació amb l'Amiga, perquè l'Amiga també és un aparell obert que pots fer el que vulguis dintre fent com contenidors. Tenim com aparells diferents i aleshores pots fer servir per diferents coses. No? Això només us presento un slide, realment totes les presentacions duraven 5 minuts i tenien molts més slides, només us ho presento com una idea. Aquesta és una mica més complexa, però mira, aquí per exemple hi ha un grup, aquests eren d'aquí també de la Universitat de Lleida, que presentaven el projecte Formigueta 2, no? I dintre dels seus molts slides he triat aquest, en els quals s'explicaven, però típic, hi haurà, es plantejaven un futur no massa llunyà, en el qual en un camp pogués tenir N màquines d'aquestes, una o N, i aleshores hi hauria un sistema pel qual les màquines podien tenir informació remota. Tot això es pot, es van crear el cas d'ús, no va fer el codi, però es pot fer, és absolutament, no vull dir trivial, però sí assequible. Tenir la informació de l'estat de les bateries i la càrrega que tingui el valor que estigui important, de tal manera que no ha determinat aquella màquina ja està llesta per descarregar-la, o potser la bateria se l'està acabant i automàticament la bateria, l'Amiga sola tornaria al lloc on se carreguen les bateries se canvia, o tornaria al tractor gran que tindria el depòsit gran i això se cuidaria el palom. No? És a dir, que hi hauria un conjunt de màquines que estarien treballant comunitàriament via software. No? Aquesta idea la van generar uns estudiants, dels quals tenim aquí uns concentrats avui, de l'Institut Torre Vicenç, i el qual l'idea va ser seguint els amics de la granja de Ferrer, que els tenim aquí a la zona d'Horta de Lleida, doncs la seva idea es va ser crear un petit software que li donaríem instruccions per crear aquest famós laberint que han fet al París, no ho heu sentit, no? Les de la granja de Ferrer i l'altre, que és de Castelsars, no ho dono malament. Vale? Això també seria perfectament factible, s'estarien adaptant la típica màquina de trencar París a les mesures de l'Amiga, i aleshores el software el que faria és que li digués a l'Amiga, vine, dius, camina, tira endavant 10 metres, gira cap a l'esquerra 5 metres, torna a anar cap allà, fes cap aquí. Li proposaria a l'agricultor un determinat dibuix, allò era una cosa que havia fet amb alçada, si l'agricultor li semblava correcte, ell simplement hauria de portar l'Amiga al camp de París i la màquina sola crearia el camp de París. Això és no és tant de professional com de l'agricultura, però sí que és un cas d'ús bastant simpàtic, a més us va comportar el tercer premi de 8 grups, o sigui que el jurat en el qual jo estava ens va tractar bé. Anem a veure altres coses. Això, per exemple, també ho preparar uns alumnes aquí de l'escola d'Ilerna. Estic segur que molts de vosaltres heu sentit parlar d'aquest projecte que tenim fa anys, que es diu Drone Gòria, que és un projecte que fa un dron específic que serveix per reforestar boscos cremats. Aleshores, aquests nanos el que van fer és crear una animació que elaboreu, en la qual van idear un dispensador de llavors que estaria col·locat al tractor, i en comptes de llançar-les amb drons, que és el que fem normalment, les estaríem llançant des de l'Amiga.
I aquesta idea li vaig explicar al creador del projecte, el fundador, que es diu Lota Morós, que viu a València, i dimarts el vaig veure, li vaig explicar i em va dir que era una idea tenia molt rerefons, perquè realment hi ha vegades en què no es pot arribar amb els drons a alguns llocs, i amb una màquina d'aquestes sí que tindria sentit. ¿Vale? I bueno, aquí teniu l'animació, que és la idea del concepte. No? La màquina seguiria un camí preprogramat i estaria tirant des d'un dispersador ficat damunt, estaria tirant els llavors que aquí estan amb aquestes boletes vermelles, però que seria exactament el mateix procés del dron, dron i Coria Gran que tenim al nostre estat. No? Aquest projecte el va crear dues companyes, que per cert una d'elles està aquí fora, la Paula Vidal i el Noé Maestro, que el que feien és una cosa que el estic del Pacientífic ho fem molt sovint, perquè sabeu que tenim molta proximitat a les tecnologies de Google per diferents raons, i és que bevin era d'integrar la tecnologia aquesta de Google Assistant, parèntesi, com fa l'Alexa també d'Amazon, integrar la tecnologia per poder emetre comandaments de veu al tractor i que faci coses, no? I veu la diapositiva que l'idea del típic, doncs endavant, darrere, para't, comença a plantar, no? Si l'aparell tingués una opció de plantar, no? És a dir, el fet d'implementar comandaments de veu a dintre del sistema. Aquest va ser el guanyador, i potser, Edgar, m'agradaria que l'expliquessis tu, amb aquest esglai de més. Sí, aquest va ser el projecte guanyador de Farmatron. Realment va estar molt elaborat, aquest grup va tenir ja bastanta feina feta, on bàsicament van implementar un model d'intel·ligència artificial, en aquest cas un detector i tracker, que vol dir detectar pomes i comptabilitzar les pomes que ara, bueno, en tot el recorregut l'amiga podia detectar, val? I bé, jo crec que va ser ben merescut, ja dic, això va portar una feina darrere fons, tantes necessitats neuronals, etc. I a més, crec que van ser un dels únics grups que van fer relativament la integració amb l'amiga, fent servir la SDK de Python, que vam, entre cometes, presentar ahir, que és oberta, on podien accedir directament al feed de les càmeres i amb el qual, bueno, fer aquesta integració. Vull dir, van realment fer servir les càmeres de l'amiga per fer anar aquest model de visió per computador. Sí, i a més van fer molt atreig i molt xulo, perquè van portar diverses plantes petites amb fruites penjant, i aleshores amb les mateixes càmeres de l'amiga, que per cert les podeu veure al davant, són aquestes dues petites objectes grisos i negres que hi ha damunt de les dues rodes, a la mà dreta i a l'esquerra, doncs amb les càmeres de l'amiga van integrar dintre del sistema, van integrar la seva aplicació, perquè és una tecnologia de programació estàndard, i van portar uns petits arbres i van passejar amb el tractor, i segons passaves amb el tractor per davant dels petits testos, anava exactament, veient aquesta fotografia, anava reconeixent els tipus de fruita i explicant el que fos. En aquest cas, bàsicament el que analitzaven era l'estat de maduració de la fruita, el calibre de la fruita i potser la densitat, no? Alguna altra dada més. Però ho van fer en directe i va estar, bueno, per això el jurat els va donar el primer premi, que hem de mencionar també, aquesta gent són de l'equip d'agròtica d'aquí de la Universitat d'Agrònoms, i és un tema que ells ja treballen, però el bo d'això era exactament que era una tecnologia que coneixíem, però que van poder, en un sol dia, amb un coneixement previ, que si vam enviar la informació, integrar-ho amb l'equip aquest, no? Imagineu-vos que qualsevol empresa tingui fet altre tipus de model d'intel·ligència artificial o qualsevol aplicació, i el fet que el layer de software que això és molt assequible, doncs, permetrà una integració ràpida i poder adaptar a altres casos d'una forma senzilla. No? Encara hi havia algun cas més, aquest va ser bastant impressionant també, perquè ho van preparar uns estudiants indis, que no és que siguin tan llunyans, sinó que col·laboren amb els laboratoris TIC, i el que van fer és preparar una integració amb les pantalles de Liquid Galaxy, que tots imagino que coneixeu aquestes pantalles en perspectiva que utilitzem, en la qual se representaven diferents dades que agafaven les càmeres de l'amiga, se representaven dintre de les pantalles. I va estar també molt ben feta perquè tenia una aplicació darrere que havien desenvolupat i un vídeo molt explicatiu i molt ben fet. I ja per fi, dos slides només per comentar el que he començat a dir abans. Això és un dron, això és un robot. Està pensat en certa forma perquè l'aplicació dels models d'intel·ligència artificial que tingui es faci directament a l'aparell, és a dir, que no calgui comunicació cap a fora. Els pagesos, igual que tanta altra gent, són reticents a que les seves dades s'utilitzin fora, allò de la privacitat, etc. etc. Aleshores, la majoria de funcions es podran fer dintre mateix de les càmeres, perquè les càmeres porten CPU i també porten una GPU, porten un xip especialitzat en la
execució de models d'intel·ligència artificial, de visió per computadora. És a dir, no cal enviar això al núvol perquè funcioni, però, això es treballa avui, això no treu de que pugui haver els dos casos d'ús típic. Un primer, que és el que es veu amb aquesta imatge de dalt, que és el cas de Zero Edge, és una paraula que se té que haver sentit aquí. Edge és un terme que utilitzem els tecnòlegs referint-nos a que aquests grans centres de computació que estan a magatzems per tots pel món i que és on enviem totes les nostres dades, a vegades ara la tecnologia es fa que siguin més petitets i els puguem tenir al costat de casa, els tinguem a l'Edge, l'Edge és borde en anglès, no el tinguem molt a proper. I això és un clúster de Jetsons nanos, és un clúster de computació, de visió per computadora, intel·ligència artificial, que el podíem tenir, diguem, en aquest cas, imagineu-vos, doncs, o a la cooperativa o a la casa del pagès, és un cos minso, que faria, seria el que fer, seria capaç de fer anàlisis molt més complicats, perquè imaginem-nos que les càmeres estan passant per un camp i fan un determinat anàlisi, però imaginem-nos que estem analitzant milers d'arbres. Això, òbviament, compartiria més temps necessari de computació. Es podia fer en ells, però després, òbviament, es pot fer a través de 5G, que seria que aquesta informació no l'estaríem processant ni al robot ni a l'Edge, sinó que l'enviaria al cloud on se generaria o s'analitzaria les dades sempre amb màquines molt més potents i altres sistemes. No? I per últim, explicar-vos una de les punts claus que això comentarà la companya Edgar, relativa a quin és el seu interès una mica en el tema de visió artificial, en el tema de federació. Sí, jo crec que plantejar fer servir tecnologies com el 5G a la Biga tindria molt de sentit per fer el que se'n diu el Federated Learning, val? Que seria aprenentatge entre diferents agents, en aquest cas entenent agents robots Amiga, i sense tindre la necessitat del tot d'estar connectat a una màquina al núvol, no? Que sempre és costós. Llavors, aquesta comunicació, les màquines al núvol podrien ser amigues distribuïdes, val? I això encara més pot donar una varietat més ampla d'aplicacions, diguem, en el camp i segurament reduir les coses. És un model de treball amb intel·ligència artificial molt tòpic, i és que imagineu-vos que estem parlant del projecte que vaig presentar l'any passat amb aquest estat, que havíem fet per cercar el foc bacterià a les pomeres. Un agricultor té la capacitat d'analitzar N arbres o N fruiteres. Dos agricultors el doble, però imaginem-nos que poguéssim estendre això a molta més gent. Llavors el sistema funciona en que a través de comunicacions tu fas una certa feina, però aquesta feina la puges a través de comunicacions, òbviament de 5G, la puges a un servidor central, tota la informació d'aquestes diferents entitats, diferents amigues o diferents persones, o diferents cooperatives, per dir-ho d'alguna forma, s'ajunta i se torna a enviar el resultat d'aquest aprenentatge, es torna a enviar a les màquines, és a dir, que no només han après el teu, sinó que han après amb l'aprenentatge dels altres, no? Per això es diu Federated Learning, que vol dir, doncs, això, aprenentatge federat en conjunt, no? I és una tècnica que necessitaria d'aquesta comunicació i per la qual es hauria qüestionat tot el sentit. No massa més, crec que hi ha un slide de gràcies, però ara no puc sortir, però amb això hem acabat i si voleu fer alguna pregunta, pujaríem l'amiga aquí dalt, però reventaríem el terra i no ho volem fer. Si voleu provar després aquí o allà, la podeu veure en funcionament.